estic molt contenta perquè bueno, pues, hem guanyat el partit i ha sigut un partit molt intens i amb moltes contres i hem tingut que defensar molt, però ho hem sabut gestionar i bueno, molt contentes per demà a la semifinal. La verdad que muy contenta por este resultado, por poder clasificarnos a las semifinales y nada, seguir luchando cada partido como si fuera el último.